I pel que fa al Fisiomedia Manacor, una setmana més han de parlar de victòria. Els manacorins es varen imposar ahir al Melilla per un contundent 4-1 i segueixen sense cedir cap punt com a locals. Les victòries del Fisiomedia Manacor comencen a no ser notícia. Com ja és habitual en l'equip de Pato, el partit d'ahir hora baixa el Miquel Àngel Nadal va estar carregat de gols. Va ser la 15a victòria d'un equip a qui la divisió de plata li queda petita. I és que el Fisiomedia no ha cedit cap punt a casa en aquesta temporada, però el d'ahir era un dels rivals més forts de la categoria. Ha sido un partido de playoff, un equipo que está jugando para meterse en esos playoffs, que tiene jugadores con mucha experiencia, jugadores que han estado en la selección española, jugadores muy rápidos, y bueno, y nos han creado problemas. Va ser un partit molt igualat en el que els dos conjunts arribaven a la porteria contrària, però va ser el Melilla amb un gol de Rafita de penal qui va inaugurar el marcador. Després arribarien els 4 gols del Fisiomedia de la mà de Jetson al final de la primera part, Jesús Illán, Miguelín i Joan González. Una altra victòria que deixa el Manacor més líder encara.